L'Ajuntament de Capdepera ha aconseguit l'autorització del Ministeri per poder arreglar el passeig de Ca l'Agat. El batlle Rafael Fernández s'ha reunit avui a Madrid amb Medi Ambient i Costes i ha sortit aquesta vegada content. Fernández ha assegurat que la reunió ha conclòs en l'autorització que permetrà a l'Ajuntament poder arreglar el passeig que va fer la borrasca Glòria. El Val ha donat les gràcies a tots els que participaran aquest dissabte a la reivindicativa manifestació que organitzaren. L'altre passeig és aquest que veus, el del Parc Natural de Mondragó a Santanyí. La Val ha assegurat que ja fa dues setmanes que obtingueren l'autorització, però encara no saben ni quan començaran ni quan ho faran. Pel que fa a totes les platges, cap encara ha obtingut el permís per reparar-les.